com abelles. Un món sense abelles és un món sense flor. Si no hi ha flors és un món sense colors. Un món gris, un desert de foscor. No et menjaràs ni un meló, però haureu d'entendre que ses abelles són essencials. Si voleu ametlles, pomes i albercocs, menjar Per tenir taronges i llimons en estancons. A ses abelles, a ses abelles, respecte, a ses abelles, reverències, a ses abelles, monuments, a ses abelles. tots els compliments. Emprenyades com abelles, L'agricultura intensiva, els pesticides, els canvis en sus del sòl, les espècies invasores i el canvi climàtic estan provocant una disminució de les abelles i dels altres insectes pol·linitzadors. I què podeu fer? de nit humani, sàlvia, geranis i girassols, calèndula, roselles, frígola i fonoll, I posar-los aigua freestyle, i caseres d'abelles. everywhere in the world. Emprenyades com abelles. Insecticides, Homicides, herbicides, suïcides, fertilitzants, matassans, pesticides, efectes letals.